Quico, bona nit. Bona nit, què tal? Què t'ha semblat tot el que explica la ta mare? Home, una mica impressionat per dues qüestions, bàsicament. Primera, perquè no sap on és Balsareny. I això, home, tothom sap que és el poble on es fa la millor festa de traginers. Però, i un segon aspecte, jo crec que és important el concepte que s'explica del principi d'arbitrarietat en el qual ens trobem, no? Aquestes investigacions que no saps ben bé per què et poden vigilar, com poden interpretar les coses que tu tens a casa, fins i tot un mapa del Google Maps, o un rètol de llibertat, una careta del Jordi Cuixart, o un xiulet, no? De certa manera, hi ha aquesta amenaça permanent d'aquesta expectativa que no sap què pot passar amb ella. Que, com si no hi hagués un principi de seguretat jurídica o no fos una acusació ferma i més o menys que puguis plantejar-te una defensa i estar tranquil·la. Diu, és que no ho sé, tinc por d'entrar a la presó perquè és que no sé què em pot passar. Jo no ho tinc clar. És a dir, una conducta que fa 2 anys no hagués suposat res, ara se la va jugar en un primer terme com si fos una acusació de terrorisme i has vist el que comentava el fiscal, no? Que déu-n'hi-do, déu-n'hi-do el que em deia el fiscal, el relat que tenia construït i ara mateix de dir, és que no sé què em puc trobar. És aquesta arbitrarietat que, en certa manera, afableix molt les estructures socials de les quals ens hem dotat. No? Pot ser que dilluns tinguessis una nit mogudeta? Sí, home, i tant. Què va passar? Una assemblea dels GDRs que comentava, que ara han canviat de nom. Ah, sí? Sí, perquè això de GDR era un concepte molt periodístic, concepte que va inventar la premsa espanyola, que eren els grups de resistència. De defensa i resistència. Grups de defensa i resistència. Ara han canviat, ara són els BCL, Brigades de Cuerpos de Limpieza. Coita'ls! Això és l'assemblea, més o menys, entre cometes, ho dic, que van celebrar. D'un cos de brigada de neteja. D'un cos de brigada. Aquests, concretament, els de la Barretina, són els segadors del Maresme, que es van ajuntar amb la brigada 155 i amb un altre grup que es diuen en lloc groc. És a dir, la seva tasca, segons es va explicar el portaveu, que era en José Casado, era exercir un dret democràtic, que era de la mateixa manera que els altres tenen el dret democràtic de treure llaços grocs, ells de treure'ls. Hi ha una cosa que ens sobta, que és que tu normalment quan treus una cosa en poses una altra. I en aquest cas no. En aquest cas només és treure. Treure i fer aquestes brigades de limpieza. És a dir, no hi ha una... És curiós que si tu mires des d'un punt de vista fins i tot filosòfic, dius, una ideologia taparia l'altra, un símbol sí, tancaria l'altra, però aquí el símbol sembla ser que també s'incorpora en el fet de treure. De treure i estirar i fer aquestes ratlles de neteja per les nits, que, vaja, què? Es van alimentant i van sortint cada dia, hi ha vídeos i noves imatges i noves crides a fer aquests exercicis de neteja. També es van alimentant cada dia els pobles i els espais ficticis d'aquesta Catalunya. Haurem de fer un diccionari català, Guàrdia Civil, Guàrdia Civil català aviat. Després de Sant Esteve de les Roures... Sant Esteve de les Roures, l'Arboc. Ahir també l'escola en comptes de Joncadella, Joan Adell. I ara ens ha arribat el gran Aguas Torcides, per la mort de jo crec que això arribarà als anals de la història. De fet, t'he portat una cosa, aviam si el podem veure, que és un decret, és el decret que el Franco, amb el qual va anomenar l'espai d'Aigües Tortes. Ara veurem. Aquí està. És aquest d'aquí baix, que és del 21 d'octubre de 1955. El vaig buscar expressament per veure com s'havia traduït quan es va anomenar o quan es va decretar que aquell espai natural havia de ser un parque nacional. I fixa-t'hi que fan una traducció fonètica. És a dir, d'Aigües Tortes i Lago de San Mauricio. Però em va fer gràcia aquesta traducció bàsicament fonètica, és a dir, que ni el Franco va tenir pebrots a traduir-ho com Aigües Torcides. De fet, era una cosa bastant habitual, perquè s'explica la llegenda que fins i tot des de l'Ajuntament de Vic algun funcionari va demanar al règim franquista que en comptes de dir-se vicenses se'ls digués bigatanes. I sembla ser que hi ha algun tipus d'escrit que sí que existeix aquesta excepció, per exemple, de bigatanes. Però aquí em va fer gràcia que Aigües Tortes van entendre ben bé que la fonètica s'havia de respectar i, en canvi, vist que la Guàrdia Civil no, després van demanar perdó, els Piccolo Followers, etcètera, etcètera, que este mundo ficticio de Sant Esteve de Roures. Van contestar, certa manera d'humor, cosa que també els honora en aquest cas. No és una bona setmana per la Guàrdia Civil. Avui els hi han trobat alguna cosa que amaguen. Exacte. En una caserna. Meu, que amaguen o que no. O que no. Vaja, de fet... És a la vista de tothom. És aquesta fotografia que ha penjat un diputat d'Esquerra, en Robert Wasenberg. Que abans estava aquí. Que ha estat aquí. Fa unes hores ja estava assegut aquí. Exactament, que són aquests capdells de Maria.
Anem a veure, això és la caserna de Sant Andreu de la Barca, correcte, de la Guàrdia Civil, que és la més gran de Catalunya. De Catalunya, hi ha unes garites de vigilància. I aquí tenen Maria penjada. Exacte. No, suposo que no hi ha cap Guàrdia Civil a dins, perquè deu estar content aquest Guàrdia Civil, però no, no és el cas. Però potser no és Maria. Potser no és Maria, sí que ho és, i de fet així ho han reconegut, però aviam... Ho han reconegut? Tot té una explicació, eh? Segur. Sí, segur. Té una explicació. Normalment, abans passava més, però normalment els sindicats, per exemple, de Mossos, enviaven cada setmana un comunicat queixant-se de que els decomisos de marihuana... Que no sabien on guardar-los. No sabien on guardar-los, estaven als pàrquings, en els vestuaris, sí. I es queixaven de la pudor, etc. I aquí suposo, com que ja no s'utilitza... Te'n recordes quan fèiem notícies d'aquestes coses? I tant! Era tan maco! Cada dia en fèiem. En dèiem l'economia verda. Què hi ha d'economia verda avui? Doncs avui un decomís de... a més, hi havia diversos tipus. Des del típic tio que enxufava el llum al veí per agafar... I llavors el veí es queixava a la FECSA i diu, escolti'm, que m'ha vingut un facturón i resulta que l'amigo del cantó estava aquí fent una plantació de marihuana aquí. Però és que, a més, uns decomisos i unes requises... 1.500 plantes de marihuana. No ho sé, però la gent com les amaga durant un any. Mira, no sé, potser ho demanem a la caserna de Sant Andreu de la Barca. Ara sabem que estaven com a mínim, estaven protegides. De fet, aquí el que diuen és que les tenen aquí, bàsicament, fins que hi hagi, com que és un decomís, fins que han de passar un procés amb una custòdia de cadena fins que siguin destruïdes. Vaja, en tot cas, esperem, insisteixo, que no hi hagi cap Guàrdia Civil vigilant-les, perquè llavors em faria molta por trobar-me'ls. Dius que han reconegut que és marihuana? Sí, sembla ser. En quin moment ho han reconegut? Sembla ser que hi ha un tuit explicant que era això, precisament, respectava la cadena de custòdia d'aquests decomisos, precisament, de marihuana. Déu-n'hi-do. Déu-n'hi-do, avui. Quin dia... La Guàrdia Civil ha donat moltes explicacions a través de Twitter. En aquest sentit, però vaja, les han donades tècnicament. Potser les mereixia, la imatge. Sí, sí, esperem que el que ho vigilés no faci atestats. Molt bé, ja ho tenim, això, no? Ja ho tenim, ja s'acaba la setmana, però demà més, demà Cervera. Demà sí que és un debat d'investidura de debò. Demà sabrem què ens passa, què nos depara el futur, si ens n'anem al juliol de vacances o no. Ara posarem una mica de música. T'agrada la música? Molt, que bé que va, molt. Molt, per cert, que avui no hi havia no sé què, també, de música. Ah, sí, hi havia Eurovision. Eurovision i aquestes coses. Ja, però ja s'ha acabat, no? Ja s'ha acabat, això. Què t'agrada, Eurovision? No l'he vist mai. Vaig veure un cop la Betty Misiego, però això fa molts anys. Però molts, no? Però molts anys. La recordo una imatge d'un dissabte a la nit veient la Betty Misiego. Jo me'n recordo ni la cançó, però el nom em va fer molta gràcia. I mira, és com allò, la Betty Misiego m'ha quedat com un record d'infantesa. No em preguntis per què, però... Si algú em pregunta, saps qui és la Betty Misiego? O sigui, una senyora que va cantar un dia a Eurovision. Ja està. Per cert, crec que tenim una cosa per tu. No sé si et farà molta il·lusió o no, o gens, o molta. El Xavi et porta un obsequi. Hosti, Xavi, admeto que aquí m'ha llegat. Esto m'ha llegat. Què és, això? És la guitarra, Chiquili 4. A veure, Betty Misiego, Chiquili 4. Això sí que me n'en recordo. Coital, ha sonat. Te recorda? Sí, tant que me'n recordo. A mi em dius Eurovision i penso en Chiquili 4. Macallatson. 4. El Robocó, fíjate. Però si te la saps i tot. Aquesta sí que me la sé, perquè, escolta, vam estar durant un any, quan estava curant de principal, repassant-la cada dia. Sí que imagina. És la guitarra autèntica, eh? Això és la guitarra autèntica. És que t'ho juro que això... me l'emporto. Me l'emporto, no vull competir amb el Damià. No, home, això segur que no. Quico, moltes gràcies. A vosaltres. Bona nit. Bona nit.